El ple de novembre de l'Ajuntament de Terrassa té previst aprovar l'ordenança de transparència, accés a la informació i bon govern. També l'ordenança general de subvencions que estableix un marc regulador global per poder afrontar de cara al proper any un pla estratègic. Els comerços es preparen per un divendres negre per un Black Friday que ho envaeix tot. Bona part de l'èxit d'aquesta promoció es deu a que els compradors sempre estan disposats a escoltar ofertes i els venedors a fer caixa. Aquest any hi ha comerços que s'hi sumen per a primer cop. Els descomptes, a diferència dels de les rebaixes, els trobarem no només a la moda, també a l'electrònica i fins i tot als cotxes. Fins al març de l'any vinent es pot visitar al NACTEC la nova exposició Espais Recobrats, la qual fa un recorregut per la reutilització dels edificis industrials. A diferència de la majoria d'exposicions, de les quals posteriorment se n'ha dit el llibre, Espais Recobrats es basa en un treball prèviament publicat per l'arquitecte Ferran Pont i la fotògrafa Teresa Llordés. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Les ordenances de transparència i de subvencions aniran al ple de novembre de l'Ajuntament de Terrassa que se celebra demà dijous. Un altre dels punts a destacar és la proposta de conveni de col·laboració a tres bandes per la posada a disposició d'habitatges per a persones en risc d'exclusió. El ple del mes de novembre té previst aprovar de forma inicial dues ordenances municipals. D'una banda, la de transparència, accés a la informació i bon govern de l'Ajuntament de Terrassa i del seu sector públic. El text incorpora tots els canvis normatius que s'han produït a nivell autonòmic i estatal en aquest àmbit. De l'altra, l'ordenança general de subvencions, que substituirà la de 2004 i que estableix un mar regulador global per poder afrontar de cara al proper any un pla estratègic. Era un dels compromisos que l'equip de govern tenien també a partir d'alguna proposta de resolució i portant al ple aquesta que té molt en compte també quin és el resultat i la projecció de... que comporten per les entitats i quin, quin quin benefici rep la ciutat a partir d'aquestes subvencions. Un altre dels punts que ha de passar per ple aquest mes és la proposta de conveni de col·laboració entre l'Ajuntament, CaixaBank i Building Center per la posada a disposició d'habitatges per a persones en risc d'exclusió. A més, Terrassa tornarà a intentar obtenir els fons europeus FEDER per la millora de la zona sud-est de la ciutat. La primera de l'any passat ja ens vam presentar per acord del ple i malgrat ser una de les millors candidatures va haver-hi una que va ser millor. Ara comptem amb l'experiència de saber allà on podíem millorar o allà on vam fallar i ens presentem amb la il·lusió doncs, de que tinguem més oportunitats. La sessió del proper dijous també ha de donar llum verda al manteniment de les tarifes de taxi per l'any que ve sense incloure l'IVA i en l'àrea de territori destaca l'aprovació de la proposta de custòdia entre el consistori i els propietaris de les parcel·les de la Font de les Canyes. En concret, doncs, pobresa energètica, sanitat pública i educació són alguns dels temes que eh, aniran al ple de demà. Els diferents grups municipals han presentat a la sessió del mes de novembre un total de 9 mocions per al seu debat. Terrasses de bar, ocupació d'habitatges i medi ambient entre els temes a tractar. Sanitat pública, pobresa energètica, educació, cultura, habitatge, comerç... Les nou propostes de resolució que els diferents grups municipals portaran al ple de novembre abasten diversos temes que afecten la ciutadania. El tall de subministraments bàsics a les persones més vulnerables a les portes de l'hivern serà debatut amb dues mocions, una del PSC i una altra de Terrassa en Comú. Els socialistes proposen convocar una cimera de pobresa energètica amb els ajuntaments afectats i demanar a la Generalitat suport econòmic i convenis amb les empreses per condonar el deute. Per la seva banda, els comuns volen reforçar la informació que arriba a la ciutadania sobre els drets i procediments reconeguts per llei en aquest àmbit, amb un butlletí a totes les llars i més personal municipal d'atenció. Ciutadans centra en l'educació infantil una de les dues propostes que presentaran en aquest ple. Exigeixen al govern català una dotació pressupostària per mantenir aquesta etapa, augmentar el nombre de places i garantir la seva gratuïtat en funció de la renda. L'altra moció pretén posar en marxa un protocol de comunicació i incrementar el nombre de mediadors municipals per defensar els veïns afectats per les ocupacions d'immobles en mans de grans tenidors. El PP en aquesta sessió presenta una moció per posar a ordre les terrasses dels bars i els seus tancaments. Demana convocar els sectors implicats a reunions sobre aquest tema i fer una campanya d'informació. Per la seva banda, la CUP proposarà acabar amb l'ús de les bosses de plàstic als comerços de la ciutat a partir del 2018. Esquerra defensarà una millora de l'entorn urbà mitjançant la intervenció d'art visual a les parets mitgeres. I Terrassa en Comú sol·licitarà impulsar el programari lliure a l'Ajuntament. Per cert que dijous la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa intervindrà al ple per denunciar, amb el cas concret d'una pacient, la situació de la sanitat pública i les llistes d'espera. Terrassa en Comú ha presentat una moció en el mateix sentit. Canviem de tema, la Policia Nacional ha desmantellat una xarxa de distribució de cocaïna a l'àrea metropolitana de Barcelona. Integrada per tres branques, a Cornellà, Terrassa i la ciutat comtal, la droga era adulterada en un complet laboratori de la capital catalana abans de ser subministrada als distribuïdors. El màxim responsable del grup organitzat blanquejava els beneficis econòmics obtinguts adquirint propietats a Espanya i República Dominicana. En l'operació s'han confiscat 10 quilos i mig de cocaïna, 7 de substància de tall, dues armes de foc i utillatge divers, entre altres efectes. També s'han practicat 10 registres en immobles i s'han atingut 10 persones de diferents nacionalitats. Posteriorment, el jutge va decretar l'ingrés a la presó provisional per a 5 d'ells i llibertat amb càrrecs per a la resta. Descomptes just abans del Nadal per incentivar el consum. Això és el Black Friday, el divendres negre, que es farà a Terrassa aquest divendres i també dissabte. Els productes rebaixats van des de moda i calçat a l'electrònica i fins i tot cotxes. L'any passat va esclatar el boom del Black Friday a casa nostra, una tradició consumista americana que, pel que veurem aquest any, sembla que ha vingut per quedar-se. Bona part d'aquest èxit fulgurant es deu a una raó molt senzilla. Els compradors sempre estan disposats a escoltar ofertes i els venedors a fer caixa. En aquest remolí s'han vist atrapats, per exemple, comerciants que han hagut de claudicar a l'estampida de l'èxtasi per Nadalenc. És el cas de l'eix comercial Sant Pere, que l'any passat no es va sumar al Black Friday, però aquest divendres sí que ho farà. El que sí que és cert és que es trobaven moltes botigues que quan anava els dies aquests de, de la Black Friday eh, anava gent demanant els descomptes. Llavors, aquest any, molta més gent s'havia animat i hem decidit, com a eix comercial, doncs, tirar-ho endavant, evidentment, amb les botigues que volen participar. Arriba un punt que, que, que o t'hi poses o, o, o et quedes fora. Llavors, eh, és necessari, és necessari pujar-t'hi i t'agradi més o menys. Eh? Els comerciants de Terrassa Centre s'afegeixen al Black Friday, com també ho van fer l'any passat. Aquest cop hi haurà actuacions musicals divendres i dissabte a la plaça Vella i a la Torre del Palau per atraure gent arriba un moment que has d'adaptar-te a totes les circumstàncies que hi ha al mercat. I el mercat ens està dient doncs, que va per aquí, si no per xarxes socials, per televisió, per ràdio, suposo que tothom ha escoltat el tema Black Friday i estan fent Black Friday en qualsevol àmbit i en qualsevol sector. Per tant, arriba un moment que crec que pot ser interessant. Sobre si al botiguer del petit i mitjà comerç li surt a compte a participar del Black Friday, hi ha opinions per a tots els gustos. Realment no, no surt a compte. Què passa? El fet de fer descomptes previs a la campanya, clar, això d'alguna manera no... Potser no perjudica 100%, però no beneficia el comerciant. Cada comerç doncs, és lliure de fer les seves descomptes, promocions... Eh, és un cap de setmana divertit, interessant que la gent pugui començar a gestionar, a mirar, a comprar, a poder ser tot el tema ja de les compres de Nadal o a la vegada compres compulsives. A vegades vas a comprar una cosa per Nadal, falta un mes i dic, caram, doncs pel pont necessito un aniversari, necessito un sant, necessito una, una, una prenda i val la pena. Els descomptes del Black Friday, a diferència dels de les rebaixes, els trobarem no només a la moda, sinó gairebé a tot arreu, sobretot a l'electrònica i fins i tot als cotxes. I marxem fins a Sant Cugat del Vallès, en aquest municipi. Després de les dues primeres fases del procés participatiu del barri Monestir Sant Francesc, ha començat ja el torn de les propostes ciutadanes. Els veïns del barri podran fer les seves propostes a través d'un qüestionari. Els veïns del monestir Sant Francesc ja poden fer les propostes per al pla estratègic del barri. Les iniciatives que es presentin han de servir per dinamitzar i millorar l'entorn, la qualitat de l'espai públic, l'estructura comercial i el paisatge urbà. Els veïns també poden fer propostes per dotar d'equipaments i serveis al barri, millorar la mobilitat i l'accessibilitat i garantir la qualitat de l'habitatge. L'Ajuntament i el Consell de Barri fan una crida a la participació. No s'hi val anar a la barra del barri i dir jo faria, sinó hem d'anar en aquestes en aquestes reunions i dir jo faria, però jo faria en públic perquè algunes d'aquestes algunes d'aquestes idees i tal són aprofitables. Però ara el que és molt important és que hi hagi la participació individual i aquesta és la sentència si no hi ha participació individual aquest procés quedarà coix. Per fer-la possible, l'Ajuntament ha repartit a les cases i els equipaments del barri uns fulletons informatius del procés participatiu i un qüestionari, preparat conjuntament amb les entitats, que ha de servir de baròmetre per conèixer l'opinió que tenen els veïns dels àmbits estratègics del barri. També s'ha obert una pàgina web pels que vulguin omplir el formulari a través d'internet. La sala d'actes Joan Costa Roma de l'Hospital de Terrassa acollia aquest dimecres la sessió formativa Violència en l'àmbit de la parella en dones amb trastorn mental greu. La jornada ha comptat amb la conferència que ha pronunciat Juan Carlos González Cases, doctor en psicologia. També s'ha fet la presentació de la guia d'atenció a mujeres maltratades con trastorno grave, a càrrec del mateix doctor. La sessió forma part del programa d'actes al voltant del Dia Internacional contra la Violència vers les Dones i ha servit com un espai de discussió sobre situacions de violència de parella i trastorn mental greu, amb la intervenció de professionals de l'àmbit sanitari. El problema resulta és molt més expedidor si pensem en... Per cert, a Sant Cugat ha disminuït el nombre de dones víctimes de la violència de gènere dades de l'any 2015, però es manté a prop del centenar. Són dades del darrer informe anual sobre l'impacte de la violència vers les dones. Un total de 88 dones han estat ateses per casos de violència masclista a Sant Cugat el 2015, una xifra lleugerament inferior que l'any anterior. Tot i això, el nombre de víctimes es manté prop del centenar a la ciutat, segons les dades del darrer informe anual sobre l'impacte de violència vers les dones. El perfil majoritari de la dona víctima segueix sent d'entre 25 i 44 anys, amb fills, estudis secundaris o superiors, amb feina i nacionalitat espanyola. La coeducació i la inversió en ajuda a les víctimes són les claus de futur per reduir la xifra. El repte que tenim és un repte social, és a dir, la violència s'aprèn. La cultura sexista s'aprèn perquè hi és, malauradament, al nalci sí de, de moltes institucions en aquesta societat i, per tant, si s'aprèn, un dels missatges positius és que hem de donar un pas enrere per desaprendre aquests models. La xarxa municipal de lluita contra el maltractament i violència de gènere ha observat un augment de la proporció de denúncies per maltractament que arriba al 87% el primer semestre del 2016. Això representa 4 punts percentuals més que fa un any. Com a ciutat el que hem d'estar preparats és per uh, rebre aquestes situacions, encarar-les i donar tot el suport necessari a les víctimes de la violència. La presentació de l'informe també ha servit per inaugurar el tapís Barques Batagant, que presidirà la sala de plens de l'antic consistori i que neix del projecte Explica'm Teixint, on han treballat dones supervivents de violència masclista. Un llibre adreçat a totes aquelles dones que estan atrapades en una relació sentimental o afectiva que no les fa felices. Això és el que pretén El amor no duele todo lo que debe saber sobre el amor verdadero, una obra escrita per la filòsofa, periodista i escriptora sabadellenca Montse Barderi. El títol aborda el tema des d'un punt de vista teòric, però també pràctic, amb exercicis per construir una nova vida superant una etapa. Esquerres de Terrassa ha organitzat la presentació d'aquest llibre en motiu del Dia Internacional contra la Violència envers les Dones. Esquerra Republicana de Catalunya, Esquerra Unida i Alternativa, Iniciativa per Catalunya Verds, Podem Terrassa, PSC, Comissions Obreres i UGT formen el grup d'Esquerres de Terrassa. L'acte s'ha celebrat aquest dimarts a la tarda a la seu del sindicat Comissions Obreres, al carrer de la Unió. Sarai Gascón i José Antonio Marí tornen a entrenar al Club Natació Terrassa. Ho fan després de set anys al centre del rendiment de Sant Cugat del Vallès. L'inici d'un nou cicle paralímpic i la possibilitat de nedar amb atletes sense discapacitat són els principals motius del canvi. Gascón ha reconegut que estava una mica estancada. Després de set temporades al Car de Sant Cugat, els nedadors paralímpics Sarai Gascon i José Antonio Marí tornen a entrenar al Club Natació Terrassa. Ho fan en l'inici d'un nou cicle de quatre anys que té Tòquio 2020 a l'horitzó. Està una mica estancada, hi ha ja una mica de marques i, i també a nivell personal, no? i jo crec que canviar em motiva a mi personalment i jo crec que això és un al·licient extra ja per, per, als resultats. Hemos ja fet dos ciclos, dos ciclos paralímpicos digamos, allí en, en el CAR i el millor moment per canviar pues, serà aquest any. ¿no? Empieza un nou ciclo paralímpico de cara a Tòquio i bueno, també buscar noves, noves motivacions, nous retos. Els motius que ens vam canviar també al club és pel Miguel, perquè ens havíem parlat molt bé d'ell. Eh, de fet, abans de començar doncs vam tenir una reunió amb el Miguel perquè ens comentés una mica el seu mètode d'entrenament, la planificació que tindria i de més, i ens va semblar un noi que té molta experiència, que sap molt, i llavors això doncs, encara ens motiva més a nosaltres. El car de Sant Cugat, en Gascon, com Marina, davant pràcticament sols contra el crono, la principal novetat ara és que entrenen en grup juntament amb nadadors sense discapacitat i ho fan segons el nivell. Con grupos de 20 y pico nadadores pues es un trabajo más general para todos, pero bueno, a nosotros nos viene bien porque también tenemos una discapacidad leve, entonces podemos, podemos llevarlo bastante bien. Un club com el Club Natació Terrassa eh, era importantíssim que, tenia una, que tingués una secció de natació adaptada. Eh, nosaltres estem dins del, del primer equip. Després també hi ha altres nois que alguns dies d'adaptada venen a entrenar amb nosaltres, o sigui que de, la secció d'adaptar està totalment integrada a la natació i jo crec que això és molt important. Gascon ve de guanyar tres medalles als Jocs Paralímpics de Rio i ja en suma sis al seu palmarès. Marí, per la seva banda, tornarà a nedar pel Club Natació de Terrassa després d'uns anys sense fer-ho. Tots dos s'han fixat el proper gran objectiu, el campionat del món que es disputarà a Mèxic l'any que ve. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat del regidor d'Esports, Dani Nart, s'han reunit aquest dimarts a la tarda amb una delegació de la nova junta directiva de la Unió Atlètica Terrassa, a la seu de l'alcaldia. La delegació de la UAT, engapçalada pel seu president, Santi Ferrer, ha exposat a l'alcalde i al regidor les línies de treball i els objectius que s'han plantejat. La UAT és un club d'atletisme nascut l'any 1984, fruit de la unió dels dos principals clubs d'atletisme de, de Terrassa, la seva seu és, es troba a la zona esportiva municipal de Can Fresa i disposa d'una escola d'atletisme amb més de 200 infants de totes les edats, a més d'equips sèniors masculí i femení que competeixen en Lliga Catalana, un equip de veterans, seccions de muntanya i d'orientació o grups de preparacions de curses populars i d'iniciació a l'esport, entre d'altres. I també tenen documentada fer fe. Més de 4.000 atletes van participar el passat cap de setmana en el cross escolar a les instal·lacions de Can Jufresa. Dissabte va ser el torn per als esportistes de secundària, mentre que els corredors de primària van tenir la seva oportunitat diumenge. Van ser més de 2.500 esportistes en les categories per Benjamins, Benjamins i Alevins. Més de 4.000 atletes van participar el passat cap de setmana en el cross escolar que es va celebrar a les instal·lacions de Can Jufresa sota l'organització del Consell Esportiu i l'Ajuntament de Terrassa. Dissabte va ser el torn per als esportistes de secundària dividits en categories infantil, cadet i juvenil. Més de 1.500 atletes es van veure a les instal·lacions municipals en un dia en què la meteorologia va respectar el desenvolupament de les proves. Aquests esportistes van rebre els seus guardons de mans de les primeres autoritats locals de Terrassa i Mata de Pere. El torn dels corredors de primària va ser diumenge en què més de 2.500 esportistes prebenjamins, benjamins i Alevins van poder gaudir del circuit de cross davant del multitudinari públic que els animava. En la categoria prebenjamí, tots els esportistes van rebre una medalla de participació en aquesta festa esportiva escolar. Al finalitzar les jornades es van sortejar diversos obsequis donats per supermercats Carrefour. I parlem ara de bàsquet femení. A la Copa a Catalunya, el Club Natació Terrassa va aconseguir aquest cap de setmana una important victòria contra el CB Igualada, un rival directe. Ho va fer només per 6 punts de diferència, 57 a 51. Un dels nous fitxatges del natació, la nord-americana Octavia Kram, va ser la màxima anotadora del partit amb 17 punts. Pitjor li van anar a les coses a la Jet Q Sport, que va perdre a casa contra el líder, el Barça, tot i disputar-li el partit fins al final. Resultat, 51 a 55. També us expliquem que aquest dissabte es va celebrar al camp de futbol de Can Boada la presentació oficial de la temporada dels Terrassa Reds, un acte al que va assistir el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Terrassa, Dani Nart. En aquesta jornada de presentació van desfilar davant del públic totes les seccions de l'entitat, Finalitzat aquest acte, es va disputar el primer partit de Lliga de l'equip sènior masculí dels Terrassa Reds. Va ser contra els Barcelona Uroloqui, un partit que va acabar amb el resultat de 20 a 6 pels agarencs. La primera part del partit va ser de tanteig de dos equips aspirants al títol català. A la segona part, la connexió entre el quarterback de l'equip Cesc Garcia i l'americà Brandon Shields va començar a funcionar i a posar punts al marcador. El següent partit de Lliga dels Terrassa serà el pròxim 18 de desembre, també a Can Boada, contra els Salou Almogàvers. I fins al març de 2017 es pot visitar al NACTEC la nova exposició Espais Recobrats, la qual fa un recorregut per la reutilització dels edificis industrials. A diferència de la majoria d'exposicions, de les quals posteriorment se n'edita el llibre, Espais Recobrats es basa en un treball prèviament publicat per l'arquitecte Ferran Pont i la fotògrafa Teresa Llordés. A finals del segle XIX i a principis del XX es van aixecar a Catalunya un bon grapat d'edificis industrials que amb el pas dels anys es van anar abandonant. Alguns d'ells, de gran valor arquitectònic, es van enderrocar, però d'altres s'han preservat donant-li un altre ús, s'han transformat sobretot a partir de l'arribada de la democràcia en museus, escoles, biblioteques o fins i tot comerços. Són espais recobrats. Aquest és el títol de la nova exposició del Museu de la Ciència, que fa un repàs per a aquelles antigues fàbriques avui reconvertides, la gran majoria concentrades a Barcelona i a la seva regió metropolitana. L'elecció del lloc per a ubicar l'exposició no és casual. Al mateix NACTEC, seu central del Museu de la Ciència, s'ubica l'antiga fàbrica Aymerica Mati Jové. I Terrassa, pel seu passat industrial, té una bona colla d'exemples, des de la majestuosa Masia Freixa, avui seu de dependències municipals, fins a la fàbrica Isart, reconvertida en sala d'exposicions. I això em sembla que és una una altra de les grans lliçons d'aquesta exposició. Veure el, enorm, el riquíssim ventall de nous usos aquí en què ha estat, estat transformat aquest patrimoni. I us en fareu creus des de biblioteques fins a estudis d'arquitectura, sales de lectura, conservatoris de música, habitatges, etc, etc etc. Jo crec que això en gran part és, com deia, és la història del nostre propi país. A diferència de la majoria d'exposicions, de les quals posteriorment s'han dit el llibre, Espais Recobrats es basa en un treball prèviament publicat per l'arquitecte Ferran Pont i la fotògrafa Teresa Llordés. El gruix de l'exposició el formen un conjunt d'intervencions que estan agrupades en funció de l'ús actual que ara tenen. No? En total hi ha 10 plafons, hem establert 10 categories d'usos, i és a través de la fotografia que ens podem aproximar a aquests valors arquitectònics, a la bellesa dels de espais interiors d'aquesta arquitectura industrial, a la lluminositat, també a l'espaiositat d'aquests espais. El recorregut d'espais recobrats comença amb una intervenció pionera, la recuperació que Ricard Bofill va fer als anys 70 de la cimentera Sanson a Sant Just d'Esvern. Després en vindrien molts més, fent possible el reciclatge i la reutilització també en l'arquitectura. I marxem amb música. La nova ja cava acollir aquest dimarts al vespre el concert de Jamie Baum Quartet. Es tracta d'una actuació marcada en el programa pedagògic organitzat al Conservatori de Terrassa i el suport del Consolat dels Estats Units a Barcelona. Els assistents al concert han pogut gaudir en la distància curta de la qualitat de quatre músics indiscutibles de l'escena del jazz contemporani de Nova York i amb el prestigi internacional sota la direcció de la flautista i compositora Jamie Baum, a la qual podem veure en aquestes imatges. Tanquem aquí l'informatiu al dia. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé. Bona tarda.